Bé, camarada, anem a veure què ens trobarem una vegada estiguem dintre la brúixola. Aquest serà el teu panell personal, on podràs accedir als teus cursos, si vols fer alguna classe 1 a 1, gestionar la teva subscripció i entrar a la comunitat. Aquí tens una secció per fer suggeriments. Si hi ha alguna que no t'agrada o que vols que afegeixi, doncs ho poses aquí. Llavors, aquí tens els accessos ràpids als cursos. També pots fer-ho a través de la pàgina dels meus cursos, directament. Llavors, aquí tenim els blocs principals, els est, sud, oest i nord, que és principiant, intermig, avançat i teoria i harmonia, que això és... Si li fem clic, entrem a l'est directament i aquí trobarem tot el temari i totes les cançons que tenim en aquest bloc, incloent les masterclass que anem fent en directe, que, òbviament, hi podràs participar completament. Una vegada ho tens, doncs te'n vas al següent nivell, que és el sud, i tens més del mateix. Aquest està centrat una mica més en tècnica, però també hi ha cançons i tot això. Aquí en els reptes tenim el que el nom indica, els reptes que vaig enviant per la comunitat, pel grup de WhatsApp, que si t'incorpores, doncs aquí pots veure els antics i si vols participar-hi i fer-los, doncs tens via lliure. I finalment tens també inclòs la Biblioteca d'Alexandria. És a dir, aquí trobaràs pràcticament totes les cançons que hi ha a la brúixola, inclús algunes més que encara no hi són, i simplement has de buscar pel nom, per exemple, La Posada de los Muertos, i te'l trobaràs en format PDF i algunes en format Guitar Pro, si és que el tens i et fa falta. Una vegada t'hi vulguis unir, simplement vens aquí al meu espai, et demanarà les credencials, usuari i contrasenya, i tens via lliure per fer el que vulguis. En el cas que tinguis el Pla Hero, aquí a la teva classe, tindràs l'opció de triar quan vols fer la teva classe trimestral. Jo, com no el tinc posat perquè sóc jo, no m'ho deixa fer. Però si tens el Pla Hero, sí. Si no, ho veuràs com jo. Tot i així, vols fer més classes 1 a 1, ja sigui online o venint aquí en directe? Doncs tens directament les teves classes particulars, agafes el número de classes que vulguis i que creguis que et pots gestionar millor i via lliure. Vinga, ens veiem dins.